clar políticament que la meva opció era l'esquerra i ahir no he tingut mai cap dubte. Però en concret, decidir-me a participar, jo crec que li ho tinc que agrair a Aznar i a la seva legislatura fantàstica del prestigi i de totes les barbaritats que entonces es van fer, que va ser la que em va portar a dir que no pot ser d'altra manera, n'hi ha que implicar-se i n'hi ha que lluitar contra aquesta barbaritat que estem. Crec que és una situació molt il·lusionant en algun sentit i molt esperançadora també. Crec que està arribant-se a un punt d'empoderament de la gent que el dubte és si aconseguirem que això continuï avant, i ojalà així no siga, però en aquest sentit pot ser molt bàsic que això se concrete i que la gent decidisca exigir el que li correspon. Els principals valors meus són els mateixos de l'esquerra: la solidaritat, la igualtat, la lluita pels més necessitats i la transparència, en definitiva. Entenc que ahir és l'opció per la que sempre hem peleat des de l'esquerra i en concret des d'Esquerra Unida, i la meva per suposat també a nivell personal. No pot ser que els rics siguin cada vegada més rics, els pobres cada vegada més pobres i més gent fins i tot desahuciada, com estem veient contínuament, i el que hauria d'anar és algo que estem plantejant des de l'esquerra i en concret des d'Esquerra Unida fa molt de temps, de repartiment del treball. Ja que és veritat que estem en una ciutat de serveis i això probablement sigui inamovible, però hi ha que lluitar contra aquesta elit financera que tot ho fa manejant diners, per aconseguir que el repartiment de la riquesa porti a una igualtat i a que no hi hagi nivells tan baixos de vida com hi ha ara mateix en aquesta situació. Crec que forma part d'això que comentàvem en la segona pregunta, de l'empoderament de la gent i de la decisió de la gent de participar. La importància que li veig en concret al GMC al debat ha sigut l'impuls de gent jove, que és el que realment ens fa falta a tots els partits i la societat, que la gent jove s'impliqui. I me pareix molt important la llavor que està fent en el sentit que efectivament els joves es preocupen de la política i decidisquen participar, opinar en sentit crític i en exigència també dels seus drets, que probablement són els que més xafats estan sent ara mateix.